Precisament, els socialistes de les Illes varen aprofitar el seu sopar de Nadal per defensar les mesures adoptades pel govern central. A 5 mesos de les eleccions municipals i autonòmiques, els principals líders de la formació intenten capgirar les enquestes que de moment donen la victòria al PP. I ho fan amb un discurs dirigit als votants conservadors que encara no han decidit el sentit del seu vot. Qui ha creat la crisi ara no mos ha de venir a fer sermons de que ells són els que saben com la poden resoldre. Segons Francesc Antic, el seu govern ha estat hipotecat per l'anterior gestió del Partit Popular. A més, segons el president de les Illes, el PP no és, ni molt manco, la millor alternativa. Cert que vosaltres teniu molt clar quins són els líos que hi ha entre en Bolsà i en Rodríguez respecte de l'Ajuntament de Palma. O perquè en Pastor no l'han valgut en el Consell Insular. En canvi, s'ha pensat que no se vol una sola proposta del Partit Popular per lluitar contra la crisi i per llevar l'atur. Ni una! Per la seva banda, Francina Armengol va defensar la gestió del govern socialista en la construcció de Son Espases i va recordar que, tot i les crítiques dels populars, aquest va ser un projecte de l'executiu de Jaume Matas. Aquest és el cinisme del Partit Popular, aquest és el cinisme d'aquesta gent que mos va governar, aquesta és la gent que no proposa absolutament res per millorar absolutament res de la nostra terra, sinó que l'únic que fan és criticar, criticar i criticar, i mos han deixat una herència que Déu-n'hi-do, l'herència que mos han deixat. Armengol va reconèixer que el fet de governar en minoria ha dificultat la feina del Consell. Tot i això, va assenyalar que s'han mantingut les polítiques socials i que una de les senyeres del seu executiu ha estat la lluita contra la corrupció. L'acte d'ahir vespre també va comptar amb la presència del secretari d'Organització del PSOE. Marcelino Iglesias va ser l'encarregat de defensar la gestió del president Zapatero i de les seves mesures anticrisi. De fet, va posar com a exemple el cas de Grècia, on, tot i les reformes econòmiques, els socialdemòcrates han guanyat les darreres eleccions municipals. No ha sido nuestra teoría política la que ha fracasado. Ha sido la teoría política de los conservadores más reaccionarios y más carcamales, los partidarios de solo mercado, sin Estado.